Les obres per a finalitzar el pavelló central del Poliesportiu Municipal avancen a bon ritme. L'empresa Proïme del Xiner treballa de valent per poder tenir-la acabada el més pront possible i poder gaudir dels partits de l'equip de bàsquet Safir Fruits, que aquest any disputa l'Ef Plata. El pavelló que estava tancat, que ja fa més de 10 anys que està tancat, i aprofitant que l'equip de bàsquet del poble ha pujat de categoria, ha pujat al l'Ef Plata, que ja és l'equivalent a segon B en el futbol, ens obligaven a tindre una pista de parquet per a poder jugar, perquè si no, no poden jugar. En aquesta categoria no es pot jugar en un altre tipus de pista. De fet, estan jugant fora tots els partits. Prenguem la determinació de muntar-la i acabar la pista per a que pugui jugar l'equip de bàsquet. I la veritat és que ja s'ho ha quedat una empresa del poble, s'ho ha quedat Proïme, se va fer una licitació i ens costarà al voltant de 300.000 euros l'obra. El pis de parquet, que també es podrà utilitzar per a altre tipus d'esports. I, de passo, m'emprendre el pavelló gran que estàvem utilitzant des d'Almacén i, d'alguna manera, ja hem començat a ficar-lo en marxa, perquè era una llàstima que, tenint este pavelló, tot tinguérem així parat, no? I bé, i també ha sigut l'excusa perfecta que l'equip de bàsquet pujarà de categoria per començar a utilitzar el pavelló, i estem molt contents. Unes obres que s'espera finalitzin en breu temps i que incrementa els espais al Poliesportiu Municipal per a gaudir de l'esport.